ens trobem avui aquí al Museu de la Ciutat de Benicarló, al MUCBE, a la planta baixa concretament, per presentar una exposició molt interessant que es titula Silencis i expressions. L'artista és Víctor Mateo, és una exposició antològica de la seva obra, d'obres des dels anys 80 fins a l'actualitat, i és una exposició, una mostra que estarà oberta aquí al MUCBE des d'avui, 28 de setembre, fins al 18 de novembre de 2018. Aquí tenim l'artista Víctor Mateo i també el crític d'art, el senyor Ramon Casalet Soler, que ens faran una explicació d'esta obra i d'esta exposició. Des d'aquí vull convidar a totes les persones que ens estan veient, a tota la gent de la comarca, per a que s'acoste a aquest museu de la ciutat de Benicarló i pugui gaudir de tota aquesta mostra, de totes aquestes obres. Com diem, és una mostra antològica de l'artista Víctor Mateo. Vos deixo ja directament en el senyor Casalet per a que vos explique una mica de què va aquesta mostra i després també l'autor acabarà d'explicar els seus quadres a la seva pintura. Gràcies. Bé, moltes gràcies a tots. Abans que res vull agrair el fet de poder fer aquesta presentació de l'exposició de Víctor Mateo. Per una banda, també és la primera ocasió que tinc de poder visitar aquest espai tan magnífic i aleshores durant uns dies conviurà l'art contemporani amb l'obra de Víctor Mateo amb l'obra del museu que podríem dir que seria l'art antic. En primer lloc, com s'ha dit abans, és una exposició antològica perquè el Víctor Mateo és un artista que porta ja més de 30 anys treballant i sempre movent-se amb l'abstracció. Totes les obres que veiem aquí, de diversos moments de la seva etapa creativa, totes estan relacionades amb el món de l'abstracció. Dins del món de l'abstracció podríem dir que hi ha dos apartats que s'ho va aparèixer sobre els anys 60, que eren l'expressionisme abstracte americà i l'informalisme europeu. En el cas del Víctor Mateo, tot i ser una persona, diguéssim, dins de l'àmbit europeu, ell va viure durant més de 20 anys al Canadà. Aleshores, tota aquesta etapa, podríem dir, de formació, va fer que s'interessés particularment pel que feien els artistes americans. I això, amb el temps, s'ha traslladat amb la seva obra que veiem en aquesta sala d'exposicions. Aquest recorregut és un recorregut artístic bastant homogeni, perquè encara que apareixen diverses etapes de la seva vida, totes sempre han sigut molt homogènies, precisament per moure's des d'un món el major important és el color, és la taca, és el gest, en fi, tota la part aquesta més emotiva, més de sensibilitat de l'interior de l'artista. Evidentment, aquí no trobarem ni personatges, ni figura humana, només trobarem, que torno a repetir, el color, la taca i el gest, que de fet és el més important dins del que és l'abstracció, que en aquest cas l'expressionisme abstracte americà. Doncs bé, ara jo no vull allargar-me més perquè simplement una petita pinzellada del que el públic ens podrà trobar, com decidia l'exposició, i ara és una paraula a l'artista que ens comenti el per què i com és que ha vingut aquí i quin és el motiu de fer aquesta exposició. Sí, hola. La meva pintura, la que està exposada aquí, és un recull d'uns 30-35 anys del que he fet. I he tingut l'oportunitat d'estar en aquest espai meravellós, i poder escollir les peces que he cregut que anirien bé per donar una idea del que ha sigut, o sigui, fins ara, la meva pintura. O sigui, les primeres obres és una del 82 fins al 2017 almenys. I bé, em sembla que Ramon Casalet ho ha explicat molt millor que jo, perquè ell soc el capítol i el meu és la pintura de les paraules. Molt bé. Moltes gràcies. Perquè, hi ha silencis i després que són els quadres que diria jo que són més
més pausats, més monocromàtics, no? I després les altres expressions que són més gestuals, amb més energia, no? Canadà, als Estats Units, San Francisco, i després aquí. És a partir del 1987, no? A partir del 1986 que tu vens a Espanya. La transició entre el 87-90 és quan estava aquí, però també vaig abans de fer l'avinguda permanent. I llavors, a partir de llavors... Quina relació té amb el Vale? Vostè té alguna relació amb ella? Sí, la meva germana, una de les meves germanes, en tinc dos, viu aquí a mi casa, i a vegades ens veiem i em va comentar, escolta, mira, allà un... I jo vaig dir, sí, clar, hi ha un museu, no? I presenta obra, no sé què, dic, pues sí, aportaré el dossier i el presentaré, i així ha sorgit, no? Però, bueno, de vegades presentes coses i no són... De totes maneres, tinc que reconèixer que supera les meves expectatives aquest espai. Jo vaig venir, òbviament em vaig informar una mica per veure el lloc on anava, no? I llavors, clar, com a museòleg a mi també m'interessa molt a la part patrimonial, no? A partir d'això, d'excavacions de poblats ibèrics, conec una mica, i que això per mi ja té molt de guanyat, no? Però clar, si a més és un patrimoni com aquest, és un antic convent restaurat, la cosa serveix perquè la ciutat a la vegada recuperi el passat i a més que es pugui conviure, com he dit abans, amb una obra, diguéssim, contemporània, el que he vist, el calendari d'exposicions que feu en aquests espais, però és que és extraordinari. Una pregunta. El format, té algo a veure en el lloc o el sentiment que t'impulsa, siga gran o menut, o no té res a veure? A vegades simplement ha vist pintar en gran format i a vegades en xicotet format. Sí, bueno, el gran format és on estic més còmode, perquè jo pinto pla i al voltant de la peça és una mica com un ball, no? Vaig allà donant voltes. Amb els formats petits quedes molt més limitat, tallat, i bueno, de fet, per mi representa més dificultats, diguéssim, el tamany petitet que el gran format, no? Perquè, clar... És el que feia, per exemple, el Jackson Pollock, doncs que pintava també, posava les teles, anava esquitxant el que fos, necessitava una gran superfície per poder treballar. La majoria dels artistes, diguéssim, que es mouen al mercat de l'informalisme o l'expressió abstracta, és aquest cas. Necessiten, precisament quan veníem ara amb el tren, anàvem parlant d'un artista que coneixem conjuntament, no? I que ara, doncs, bueno, darrerament a Corea ha fet 2 exposicions amb murals de 10-20 metres i, clar, que això és el que un artista que es dedica a l'expressionisme el que necessita, un espai que es pugui veure bé l'obra i que li permeti poder treballar, no? Perquè ja no és tant la multicoloricitat d'aquests quadres més petits, que vull dir que amb l'obra figurativa a vegades es conquileix en un espai. Amb l'obra, diguéssim, amb la qual, el que és la taca, el que és el gest, necessites expressar-te de manera molt més lliure, i necessites un espai molt més gran. Com que abans comentàvem, aquella primera obra que hem vist, diguéssim, al Canadà, a mesura que va passar els anys, encara que és una obra molt homogènia, ja es nota que la seva primera obra podríem dir que era una mica, diguéssim, amb menys llum. Però clar, a mesura que va passant el temps, incorpora ja tonalitats, veiem taques blanques, algunes ja també hi ha un fons blanc, clar, això dona una mica més de llum, no? Però clar, la taca negra predomina sempre en un quadre, no? Per exemple, com hem vist el Tàpies i altres artistes, diguéssim, són artistes matèrics, i tant en quant a la matèria
diguéssim, l'ha utilitzat d'alguna manera als seus inicis quan utilitzaves el collage. En matèria dic que, en fi, que hi havia algun element per sobre del que és la tela. En canvi, aquí si veiem matèria és el propi pigment, que a vegades pot ser una mica més gruixut. Els pigments els elabores tu? Els pigments els elabores tu o són ja... No s'elabora. Tinc pigments però ja... Ja estaria ben fets. Després també hi ha bastanta influència, degut a les exposicions que he fet al Japó, diguéssim que hi ha influència oriental, perquè amb alguns veiem, sí, perquè amb alguns d'ells apareixen algunes línies d'una mena com de jeroglífic, també és una persona molt interessada en la cultura japonesa, i que també la cultura japonesa, podem dir, és diferent a la cultura, diguéssim, americana, no? Bueno, però per una banda té aquest punt, diguéssim, de força, del gest, de l'agressivitat en el bon sentit, de moure, i per altra banda, aquesta part més meditada, més sensual, més sensitiva, diguéssim, que podríem dir de la cultura japonesa, de meditar, de pensar. I per això que el títol d'aquest de silencis i expressions, una mica, quan vam buscar el títol, va ser molt curiós. Jo estava a l'estudi amb ell i hem de posar un títol a l'exposició. I a mi, que em va sorgir, silencis. Pot ser veritat. I podíem afegir expressions. I en aquell moment ens va sorgir. No és allò que diuen, anem a buscar un títol. No, a vegades l'obra mateixa et porta al títol aquest.